Marta tota la setmana que parlem del seu sermó de diumenge passat. És meravellós, reverend Harper. En només 2 anys s'ha fet seu l'esperit de Brooklyn. És vostè molt amable, senyoreta Brewster. Vivint tan a prop de l'església i hem vist anar i venir tants ministres del Senyor, sempre diem que l'esperit de Brooklyn és l'amistat. Però els seus sermons semblen més converses amicals que sermons. Que són bones, les galetes. Primera! Que no en vol un altre, reverend? No, gràcies. Per tastar aquesta magnífica melmelada sempre em menjo massa i després no tinc ganes per sopar. Oh, però tampoc ha tastat el codonyat. Li posem una pometa per treure-hi l'esprou. No. N'hi prepararé un pot després. Prefereixo menjar-me-la aquí, amb les galetes. Espero no haver de fer servir gaire temps una farina tan dolenta. Vull dir, pels problemes de la guerra. Potser no sóc gaire caritativa, però he arribat a la conclusió de que aquest senyor Hitler no és un bon cristià. Anava a Europa, fos un altre planeta. Europa, senyor! Sí, Teddy? Tinc una pistola cap a un altre costat. Quina pistola? Cap al Japó, cap a l'oest, és allà on hi ha el perill. Sí. Teddy! Bé, menys parlar d'Europa i més del canal de Panamà. No parlem de la guerra, Teddy. La guerra i l'Orència semblen tan lluny d'aquí. És tranquil, això, oi? Sí, en aquesta casa encara es conserven les virtuts antigues, les virtuts que es van perdre amb la llum de gas, les bones maneres i els impostos baixos. Aquesta és una de les cases més antigues de Brooklyn. Està igual com era quan la Brewster la va construir, a excepció de l'electricitat, que en Mortimer ens va convèncer per posar-la, però no l'utilitzem gaire sovint. El seu nebot Mortimer sembla que funciona amb electricitat. Ai, pobra xicot, ha de treballar fins tan tard. Ai, m'ha semblat entendre que s'enduria la Leina al teatre aquesta nit. Sap, això d'esperar despert fins les 3 de la matinada que duguin la meva filla a casa és una experiència nova per mi. Esperem que no desaprovi Mortimer. Bé, Ens sentiríem tan culpables. Vull dir que la seva filla va conèixer en Mortimer aquí a casa. no, tinc el Mortimer per un autèntic cavaller, però he d'admetre que és la creixent afinitat entre ell i la meva filla amb certa preocupació. Tinc les meves raons, senyorita Ivy. És pel seu estómac. El seu estómac. La dispèpsia el molesta molt, pobre No. xicot. Parlo de la desafortunada connexió del seu nebot amb el teatre. Al teatre! Però si en Mortimer escriu per un diari de Nova York. Ho sé, però un crític teatral està en contacte amb el món del teatre i alguna cosa d'aquest món se li acabarà enganxant. Ai, reverend, no ha de tenir por per res. En Mortimer detesta el teatre. De debò? I tant! Escriu coses horribles sobre el teatre. A més, no se li pot fer cap retret, pobre noi. Era tan feliç escrivint sobre agricultura, que és un tema del qual en sap alguna coseta. Però li van fer agafar aquest terrible treball nocturn. Déu meu. A més, segons el que ell diu, això del teatre no durarà gaire, i mentrestant és una manera de viure. Segons ell, d'aquí 1 o 2 anys, el teatre... 1000 anys. Ja he veig la Teddy. Agent O'Hara, agent Clay. Quines notícies em porten? Cap novetat, coronel. Moltes gràcies, poden descansar. Agents, ja coneixen el reverend Harper, oi? Esclar, bona tarda, reverend. Hem vingut a recollir les joguines. Ai, sí. Això que fan vostès em sembla meravellós, arreglar joguines velles perquè els nens pobres tinguin un Nadal més feliç. Bé, així tenim algo que fer quan som a comissaria, eh? Teddy, pugem a dalt a buscar les joguines. Com està? Com està la senyora O'Hara? La senyora O'Hara ha estat malalta, reverend. Pneumonia. Quin greu em sap. Ara ja es troba millor, però encara té una mica de debilitat. Li donaré una tassa de brou perquè li duri. No es molesti, Ivy. Ai, no és cap molèstia, l'hem fet aquest matí mateix. La meva germana Marta no ha donat a dormir una mica, el senyor Benitsky. No se'n vagin, que no trigo ni un minut. No tractis d'impedir que ella o la seva germana facin una bona obra. No trobaràs res. No les importa ni a qui votis. Saben vostès, quan nosaltres vam arribar aquí, la meva dona estava molt malalta. Durant molts mesos i fins que finalment va morir, les germanes Brewster van cuidar d'ella. Sí que he conegut la verdadera generositat i l'autèntica bondat i gràcies a les germanes. Va prometre que no ho faria més, això! Convoca el govern per aprovar la concessió d'aquestes vitualles. Quin home, és que faria això enmig de la nit i clar. Els veïns van ficar una denúncia. Jo crec que li tenen una mica de por, aquest home. Oh, és per menys inofensiu. És clar que és inofensiu. Es pensa que és Teddy Roosevelt. Se podia pensar que és algo pitjor. Sí. De fet, el seu avi ja deien que estava molt boig. Oh, i el seu pare? Sempre sí que estava sonat. Sí, però l'avi estava encara més. Estava com un llum. Va fer $1 milió aquell home, Aquí, a Brooklyn? Sí, era un especialista, una mena de curandero. Utilitzava aquesta casa per fer experiments. Deien que feia coses rares amb la gent. Oh, i de vegades s'equivocava. Sí, però la policia mai no li va dir res, perquè resultava molt útil a l'hora de les autòpsies, sobretot en cas d'enverinament. El cas és que dejó a les seves filles ben col·locades. Sí, la veritat, són molt bona gent i no gasten res en elles mateixes. Oh, tinc molt present les seves caritats. Oh, no sap, ni una decena part. Mire, hi ha una agència que tiene aquesta casa a la seva llista.
Elles no lloguen cambres, però pot estar segur que qualsevol que vingui se va con un bon menjar i unos buenos dólares a la butxaca. Quina sorpresa més agradable! Hola, Marta. Senyor Jara, reflejat per senyor Clay. Hem vingut a recoger les joguines. Oh, sí, l'exèrcit la marina d'en Teddy. Jo l'he paquetat. No hi vagi, Marta, ja he anat a Teddy, però crec que està esperant conformitat del govern, ja saps. Sí, esclar. La senyora Jara està millor? Sí, bueno, es va recuperant. La seva germana ha anat a buscar una mica de sopa que ha fet. Precisament vinc de dur-la, un pobre home que s'ha entrecat no sé quants ossos. Ai, Marta, que ja has tornat. Com has trobat el senyor Benitsky? Em temo que és força seriós. Hi havia el metge. Diu que la portarà demà matí. Que hi podrem ser presents. No, li he demanat, però diu que va contra les normes de l'hospital. Algunes coses seria millor estalviar-se, no serien de cap utilitat. Aquí t'oloreu, senyor Jara. Encara és calent. Moltes gràcies, Qui senyor és? Davy. És el general Miles. L'he enviat a la reserva. Què és això? Senyor Oregon! Teddy, deixa-ho al seu lloc. Però l'Oregon ara a Austràlia! Teddy! He donat la meva paraula! Bé, senyores, hem de marxar. Els acompanyo. Adéu. Moltes gràcies per tot, De eh? res. Bona tarda. Adéu. Adéu. Serà millor que jo també marxi. Ara què? Han provat mai de convèncer que no és Teddy Roosevelt? No. És tan feliç sent-ho. Una vegada, fa molt de temps ja d'això, te'n recordes, Rose? Vam pensar que seria una bona idea si fos en George Washington, per exemple. I es va passar dies i dies sense sortir de l'habitació i no volia ser ningú. I preferim que sigui el senyor Roosevelt. Mentre ell sigui feliç, més important, mentre vostès ho siguin, vinguin, procuri que signi això. Què és? El reverend Harper ha fet gestions perquè ingressin en Teddy i el sanatori és obsolet quan nosaltres faltem. I per què els ha de signar ara aquests papers? El senyor White pensa que és millor ja tenir-ho enllestit. Si algun dia vostès faltessin, el procés legal per portar Teddy al sanatori seria molt desagradable. Senyor White? És el president de Solsolet. El reverend ha quedat amb ell i vindran demà o demà passat per conèixer en Teddy. Bé, serà millor que me'n vagi o l'Eina es preocuparà. Doni-li records. I, si us plau, reverend, no jutgi severament en Mortimer perquè és crític teatral. Aquesta mena de coses, algú les ha de fer? Heu pres el té? Veritat? Sí, i també superem tard. I per què? Teddy, bones notícies. Aniràs a Panamà a acabar una altra resclosa pel canal. Primero vaig a preparar immediatament. A la carta! I Rose, com ha anat mentre jo era fora? Sí, no hem pogut esperar-te. No sabíem quan tornaries i el reverend estava a punt d'arribar. Ens n'hem sortit perfectament. Aniré a passar medalls. No, és que no hem tingut temps. Bé. Mira dins la caixa. Ai, Elaine! Entra, maca. Bona tarda. Em pensava que el meu pare seria aquí. La Benjamin que ha marxat. No te m'has creuat? És que he agafat la drecera del cementiri. Però i Mortimer em va citar aquí i no el veig. No, és que encara no ha arribat, estimada. Els importa si l'espera? Sí. Passa. Gràcies. Haurem de parlar amb Mortimer d'això que et fa. Què és el que em fa? Quan un cavaller convida a sortir la dama, ha d'anar a buscar-la a casa seva. Oh, però això d'anar a buscar una noia a casa del rector descoratja qualsevol home, a no ser que els hi agradi brodar. Ho fa massa sovint igualment. Parlarem amb ell. No, per favor, no ho faci. Després de tants homes que pensen que vida nocturna és en el cor parroquial, en el teatre cada nit és fantàstic. També és molt reconfortant per nosaltres. Si el Mortimer ha d'anar a veure aquestes obres, almenys està sentat al costat de la filla d'un ministre del senyor. Ai, Déu meu, Elaine, què pensaràs? A aquestes hores i sense haver endreçat el servei de té. Després vinc jo i us ajudo, deixeu a la cuina. Mortimer arribarà d'un moment a un altre. De totes maneres, el meu pare es preocuparà si no em veu. Si arriba Mortimer, li diu que torna de seguida. Elaine! Arriba Mort! Què tal? Ai, per fi, passa, passa. Hola, tieta Rose. Hola, Mortimer. Passa, avi, arriba el Mortimer. A veure el meu pare, per dir-li que no m'esperi. No sabia que això encara es feia. Ai, hola, Mortimer! Què dius? Ara surto! Carai, tia Davy, tens molt bon aspecte. No has canviat gens des d'ahir. Ai, què era ahir? Et veiem molt sovint darrerament, Seu aquí. Ei, no tenim coses a fer a la cuina. El què? Ja ho entens? El servei del té. Ai, sí! El servei de té! Us deixem sols, Feu com si fóssiu a casa vostra. Com si fóssiu a casa Hola, vostra. amor! Quieta, Marta. Què t'has adonat de la indirecta? Massa obvi. Molt poca imaginació. Exactament el que diries en una crítica. On vols anar a sopar avui? Tant me fa, si no tinc gaire gana. Què et sembla si sopem després? Jo acabo de dinar. No serà molt tard?
Amb la merda que veurem aquesta nit, per favor. Pel que he sentit a dir, serem al restaurant abans de les 10. Hauries de ser molt més considerat amb les obres que vas a veure. Que les obres que vaig a veure són considerades amb mi. Fins ara mai no t'he vist marxar enmig d'un musical. El musical no s'estrena avui. Elaine, has d'aprendre les regles del joc. Un musical sempre té 3 canvis de nom i 4 ajornaments a l'estrena. Amb la il·lusió que em feia. Tens una mentalitat tan superficial. No és això. Els musicals tenen un efecte humanitzador en tu. Després de l'obra seriosa, em dus a casa en tren, enmig del proletariat, i em claves una conferència sobre el teatre. Després del musical, en canvi, em dus a casa en taxi, els dos sols, i em dius coses boniques. Escolta, això no és gens veritat. Sí, haig d'admetre que després d'aquella obra de Bergman em vas dir que tenia autèntica bellesa, una cosa ben galdosa per dir-hi una noia. Però no va ser fins al primer musical que em vas dir que tenia les cames maques. I les hi tinc. Doncs, per ser filla d'un ministre, el senyor sap moltes coses de la vida. On les has après? A la tribuna del cor. Algun dia t'ensenyaré l'estreta relació entre erotisme i religió. La religió no arriba a la tribuna del cor. És massa amunt. I això em recorda que li haig de dir al meu pare que no m'esperi. No sóc capaç d'entendre-ho. El què? Això d'haver-me enamorat d'una noia de Brooklyn. Enamorat? Així que tu m'hi has de confessar-ho, Penso que, per recuperar el respecte cap a mi mateix, el millor serà que et traslladi a Nova York. Traslladar-me a Nova York? Suposo que per dins legalitzar la nostra situació. Em puc permetre ser una bona filla durant un I jo no puc esperar tant de temps, on ens podem casar avui, aquesta nit. El meu pare voldrà oficiar la cerimònia. Déu meu, el teu pare deu fer que fins i tot un casament sigui ric. Què n'has de fer-ne la crítica? Perdona, és de formació professional. A l'hora d'aquesta nit li faré una bona crítica. No puc fer-me creure que m'estimes tant com per això. Digue al teu pare que no t'esperi despert aquesta nit. Precisament aquesta nit més val que m'esperi despert. Molt bé, faré que publiquin les amonestacions. No corris tant, Molt bé, però no més tard del mig que ve. Parlarem amb el meu pare i fixarem una data. Però primer hem de veure qui s'està assajant. A l'octubre hi ha moltes estrenes. No et Com va, president? De primera! Quines notícies em portes? President, el país està rotundament a favor seu. Ja ho sé. Ai, que genial. Bé, me n'he d'anar. Adéu, adéu. Adéu. Basta, dir. Apa, demà! Panamà és el celler. Allà hi cauen les coses del canal. Ets tan dolç amb el Teddy i ell n'està molt de tu. És el meu germà predilecte. Predilecte. Tens més germans? N'hi ha un altre. Jonathan. No ho sabia. Les teves ties no en parlen mai. No ens agrada parlar de Jonathan. Va marxar fa molt de temps. És d'aquelles persones que els agrada tallar els cucs amb dos. Amb les dents. Què se n'ha fet? Volia ser metge com l'avi, però no li agradava estudiar i va tenir problemes amb les pràctiques. Ai, sento interrompre'ms, però que no fareu tard per anar al teatre? No, pensàvem sopar després, oi? Sortirem d'aquí mitja hora. Doncs us deixaré sols. No, precisament no es molesti. El cerebro del meu pare de debò, quan sortim junts li agradaràs de parlar. Agafaré la resta del cementiri, tu de seguida torno. Si la primària no és prou llarga, t'acompanyaré fins al costat teu. Ai, Mortimer. Ai, Mortimer. És el primer cop a la vida que et sento citar la Bíblia. Ja sabia que la Lane seria una bona influència per tu. Per cert, ens casem! Ai, de debò? Ai, quina alegria! Martha Rose! Veniu corrent! Tinc una notícia meravellosa! En Mortimer i la Lane es casen! Es casen? Oh, Mortimer! Ai, desitjàvem tant que passes això! Lane deu ser la noia més feliç d'aquest món! Feliç? No has vist com ha sortit saltironejant? Mare de Déu! Què és això? Què és què? Una ploma... Una neta vermella! Vaig a informar Teddy. Teddy! Com pots pensar en bromes en aquests moments? Què hi ha del prometatge? Se'n veu poques com aquesta. És una espècie en extensió, sabeu? Thoreau les apreciava bastant. Per cert, la setmana passada vaig deixar sobre la taula un dels meus capítols sobre el meu llibre de Thoreau. No l'haureu pas vist. Si el vas deixar aquí, a la sèrie. Que no saps explicar res més de la Lane? Què vols que t'expliqui? Va trobar que era brillant. El què, estimat? El meu capítol sobre Thoreau. Quan torni la Lane farem una petita celebració. Martha, que no quedava una mica de pastís a la cuina? Sí. I obrirem una ampolla de vi. I pensar què ha passat aquí? Aquesta nit, amb la teva promesa segura al teu costat, espero que l'obra que no vau veure us agradi. Per un cop a la vida. Ai, seria tan romàntic. Ai, per cert, com es diu l'obra? El crim sempre paga.
Quines coses que vas a veure? Quan s'obre el taló, la primera cosa que es veu és un mort. Tieta Ivy! Tieta Ivy! Sí, què passa, estimat? No pensàveu dur a Teddy a aquell sanatori sol solet? Sí, ja està tot arreglat. El reverend Harper ens ha dut uns papers perquè en Teddy el signi. Espera, que te'ls busco. Ho ha de fer immediatament. Sí, és el que ell diu. Així no hi haurà problemes quan nosaltres faltem. És a baix el celler, digue-li que pugi que el Ui, fili. no, després. Quan en Teddy se'l celler treballant, no té cap perdés més. I ha d'anar ara mateix, aquest vespre. No, quan nosaltres faltem. Ara mateix et dic. Què dius? Mentre nosaltres siguem vives, no ens separarem d'en Teddy. Tieta, us ha passat una cosa. Hem de mantenir la calma i estar serens. Fins ara reiem les gràcies a Teddy perquè pensàvem que era inofensiu. Era inofensiu! Per això ha estat tancat a sol solet! Mortimer, com pots posar-te en contra d'en Teddy? És el teu germà! Tant se val, ho sabríeu tard o d'hora. Teddy ha matat un home. Quina bestiesa! Qui em troba en aquesta caixa? Sí, ja ho sabíem, això. Ja ho sabíeu? Ara, Mortimer, oblida-ho. Oblida que has vist mai aquest cavaller. Que ho oblidi. Mai hauríem cregut que ens espiessis. Però qui és ell? Què li ha passat? Es diu Hoskins, Adam Hoskins. Això és tot el que sé d'ell. Ai, sí, i que és metodista. Això és tot el que saps d'ell? Però què li ha passat? Què hi fa aquí? Què li ha passat? Que està mort. Les persones no se'n fiquen en una caixa i es moren. No, primer es va morir. No. Ai, Mortimer, no siguis tan xafarder. S'ha mort perquè ha begut una mica de vi que estava enverinat. I com hi ha arribat el verí al vi? El posem a l'arri perquè no es nota tant. Si el poses en el té, per exemple, té mal flaire. Vosaltres heu enverinat el vi? Sí, i hem posat el senyor Hoskins a la caixa perquè venia el reverend Harper. Sabíeu el que fèieu? Que el reverend Harper veies el camp? Bé, és que a l'hora del té no hauria estat gaire agradable. Ara ja ho saps tot i oblida-ho. Em penso que nosaltres també tenim dret a tenir els nostres propis secretets. No expliquis a Elaine! Avi, he trobat el senyor Schools, està molt millor, però vol que tornem a dur a l'anar al cinema. Ai, podríem anar demà o demà passat? Sí, però aquest cop tenim nosaltres cada nen. Aquest xicot no em tornarà a fer veure una pel·lícula de por. Vas fresc? No dormo! Jo tampoc. Escolti, redacció. Fred, soc Mortimer. Què passa? No estic bevent. Escolta, Fred, no podré anar a l'estrena d'aquesta nit. Què passa? Què vols dir? Fred, sóc jo el jefe de la secció, fes-me cas, d'acord? No podré anar a l'estrena d'aquesta nit, això és tot el que puc dir. Tietes, veniu! Què passa? Tinc un cadàver en aquesta caixa, què he de fer? Què hem de fer? Sí, és el senyor Hoskins. Què fa aquí? Què li ha passat? Mortimer, fes el favor de calmar-te, Que em calmi, que ho oblidi. Tieta, com et puc dir que alguna cosa o altra cal que fem? Hi ha un cadàver en aquesta caixa! Mortimer, fes el favor de comportar-te. Ja ets massa gran per prendre els estreps d'aquesta manera. Què hi fa aquí? Ai, està mort! En Teddy és el celler, que va en una resclosa. Voleu enterrar el senyor Hoskins al celler? Esclar, estimat, això és el que hem fet amb els altres. No veieu que no podeu enterrar! Vosaltres! Els altres cavallers. Quan dieu altres voleu dir més d'un, oi? Esclar, estimat, aquest és l'onzè o Avi? No, aquest és el 12è, oi, Rose? Crec que t'equivoques, Avi. Crec que és l'11è. No, senyora, precisament quan ha vingut el senyor Hoskins he pensat que ell faria la 12a. No hauria de comptar primer de tot. Esclar que el compto, per tant, són 12. Fred, Però en qualsevol cas, tots són a baix al celler. Fred, t'he dit que no podré anar a l'estrena d'aquesta nit, d'acord? Vale, has de buscar algú altre. Digue-li a George, sí, que
que vagi ell per mi. Fred, si em falles, et despedeixo, t'ha quedat clar? Et despedeixo! No, no estic bevent! Tieta, espera una nova. Primer a tots. I això fa una dotzena. I com va començar tot? El primer va ser el senyor Mickley, el baptista. El senyor Mickley va venir aquí buscant una habitació de lloguer. Tu t'agrades que tu t'anessis a viure a Nova York? És que no em semblava correcte que la teva habitació quedés desocupada quan hi ha tanta gent que la necessita. Era un ballet sol a la vida. Pobret, s'havia quedat sense amics, sense parents, i es sentia tan sol, tan infeliç. Ens va fer tanta llàstima. Quan va tenir l'atac de cor, pobret, s'havia mort aquí. Tenia un aire tan dolç, us en recordeu? Llavors ens va acudir que podíem ajudar altres ballets solitaris a aconseguir aquesta mateixa pau. I així va començar tot. Un home que cau i bé cau mort. Que faltava. Bé, després de seguida els vam enterrar a Panamà, com que en Teddy havia estat cavant les rescloses. Saps aquells pots de verí que hi ha al laboratori de l'avi? La tieta Marta té molta traça fent barrelles. Has menjat moltes receptes seves. Per una garrafa de vi de salut hi poso una cuita d'arsènic, mitja cuita d'estrisina i un pèstic de res de cianur. Una cosa que et deixa sec, oi? De fet, un dels cavallers va tenir temps de comentar: ai, que deliciós! Bé, encara tinc molta feina a la cuina. És una llàstima que no et quedis a sopar, Mortimer. Estic provant una nova recepta. No podria tastar res! Ara anem a ajudar-te, Marta. Estem més contentes ara que ja ho saps tot. Ah, tu vas esperar la Lane, eh? Sereu tan feliços junts. Ens deixem amb els teus pensaments morts. Ai, no t'enfadis, el meu pare és que estava tan enfadada. I li puc explicar de què havíem estat parlant. Elai, vés-te'n a casa, ha passat una cosa. Ja et trucaré demà. Demà? Què passa cada dia et truco una vegada o dues? Però si vull anar al teatre. No hi anem, Elai. Però per què? Ha passat una cosa. Mort! Has perdut la feina! No, no és això. Elai, avui no puc anar al teatre, ja, sisplau, vés-te'n a casa. Però vull saber què ha passat, no pots explicar-m'ho? No puc, no. Però si hem de casar-nos! Casar-nos? No fa ni un quart d'hora que m'has proposat! No és que estigui gaire segur de res ara mateix, però això queda en peu, oi? I ara, sisplau, fes el favor, vés-te'n a casa. No pots declarar-te i al cap de 5 minuts fer-me fora, no? No t'estic fent fora. Pot fer el favor de marxar a casa? No, no vull! Fins que no m'expliquis què està passant aquí! Joder, Fred, pots esperar un segon? Mortimer! Mira, Elai, ets una noia, t'estimo molt, et vull casar amb tu i tot, però sisplau, pots anar-te'n a casa? No siguis tan dominant! Espero que quan ens casem i tingui problemes no siguis tan enutjosa i poc inspirada. Quan ens casem, si és que ens casem, espero que et comportis com una persona! Ei! Fred! Fred! És la porta, no el telèfon! Bé, senyor. Tinc entès que tenen una cambra per llogar. Ai, sí, passi. És vostè la propietària de la casa? Sí, sóc la senyoreta Brewster. I aquesta és la meva germana Marta. Em dic Gibbs. Què vols seure? Ara parem la taula per sopar. Ei, redacció! Fred, ei! Perdona, m'he equivocat. Puc veure la cambra? Per què no seu moment i comencem a conèixer? Si no m'agrada la cambra, no servirà de gaire. És de Brooklyn, vostè? No, visc a un hotel, però no m'agrada. Escolti, redacció. I la seva família és de Brooklyn? No tinc família. Oh! Vostè sol en aquest món! Sí. Ai, no es preocupi, ha vingut a parar el lloc que li convé. Fred, ei, hola, soc Mortimer. Sí, jo. No podré anar a l'estrena d'aquesta nit, això és tot el que et puc dir, Fred. A quina església va vostè? Som ortodox. Com? Que jo està a les Bermudes? Esclar que li vaig dir que hi podia anar. Fred, no em discuteixis de les coses, Jo sóc el jefe de la secció. Sempre hi ha tendent renou? No veu pas amb nosaltres. Mira, hem de buscar algú. El de la neteja, aquell paio és molt llest. L'has de trobar ara mateix. Vés-lo a buscar, m'esperen. M'agradaria veure la cambra. És a dalt, però que no vol prendre un botet de vi abans de pujar. No bec mai. És vida segur, casem nosaltres. Ros, porta't segur! Vida segur? No em veia des que era petit. Que no hi és? Que no hi és? Joder, Fred. En Nick, el que composa els meus originals, aquell paio també és molt llest. L'has de buscar. Treballa a la tercera màquina de la dreta. Vés-lo a buscar! Tenen sabucs? Oh, al cementiri més ple. Que no, Fred, no estic bevent! Però començaré a fer-ho.
Serveixen menjars? Sí que no fem, però begui, segur que li agrada el nostre vi. Mortimer! Mortimer! D'aquest no. Tu! Que te vols que et matin? Que vols que t'assassin? Què has fet? No podeu fer això! La gent no ho entendria! Ell no ho entendria! Elvi, no li hem d'explicar res a Mortimer! Tietes, el que estic dient és que això s'ha convertit en una mala costum. Mortimer, nosaltres no impedim que facis les coses que t'agraden, perquè tu has d'interferir en les nostres. Hòstia, Fred, què? Què? Molt bé, Fred, i aniré jo, però els hi fotré una rebentada que fliparan aquests tios. Vale, Fred. Una cosa, busca O'Brien, sí, l'advocat. Digue-li que em trobi allà, a quart. Exacte, Fred. Si em falles, et despedeixo. Si em falles, et despedeixo. A veure, me n'he d'anar. Què hem de fer? Què hem de fer? Què vols que fem? Me n'he d'anar. No me n'he d'anar. Però és que primer hem de celebrar el funeral. Em podeu prometre una coseta? Primer hem de saber de què es tracta. Tietes, i vosaltres us estimo molt, oi que sí? I vosaltres a mi també, oi que sí? Jo faria de tot per vosaltres, així que, sisplau, prometeu-me una coseta. Què vols que No feu res, absolutament res! No deixeu entrar ningú a casa! I aquest cadàver d'aquí, aquí es queda, d'acord? Però per què? Perquè vull salvar-vos, us vull protegir. Què vols que ens passi? Deixem-ho estar, me n'he d'anar. Però és que primer hem de celebrar el funeral. Prometeu aquesta coseta, oi? Però és que... És que podries participar al funeral, moltes coses amb nosaltres. Havia de ser un funeral metodista. El funeral. Esclar, el senyor Hoskins era metodista. Hem de celebrar un funeral metodista per ell. Que faltava, sí. Un funeral, sí, ja participaré, sí, i tant. Haig de marxar, tinc un tros de paper. A l'aparador deu haver-hi alguna cosa, busca-ho. Et serviran? Sí? Sí, els fotré una rebentada mentre vagi amb bus. I vosaltres, recordeu, m'heu promès que no deixaríeu entrar a ningú a casa. En Mortimer no semblava ell avui, i crec que sé per què, És que s'acaba de prometre. Aquesta mena de coses posen els homes una mica nerviosos. La lluna del mel li sondarà com unes vacances amb Mortimer. L'estiu passat no va descansar gaire. Per sort no ha estat donant toms per la Xina. O per Espanya. No sé per què li agraden aquesta mena de llocs. En Mortimer això del teatre sempre li ha semblat ficat a minuta. Ell necessita una cosa més gran per criticar. La humanitat sencera, per exemple. Bé, ja saps que aquest cop em tocava a mi recitar el servei fúnebre, però com que no hi era quan ha vingut el senyor Hoskins, li cediria el torn a la Marta. Ai, bona idea, segur que li encantarà. I hauré d'anar a buscar un altre devocionari, ara que Mortimer vol participar. És veritat, sí. Serà molt divertit. No, és que li hem promès a Mortimer que no obriríem a ningú. Qui deu ser a aquestes hores? Farem veure que no som a casa. Apaguem la llum, també. Entri, doctor. Aquesta és la llar de la meva joventut. Quan era un noi només pensava en escapar-m'hi. I ara estic content de poder-m'hi amagar. Sí, Johnny, sembla un bon amagatall. La família encara deu ser-hi. Noto l'ambient inequívocament Brewster. Espero que hi hagi una vedella ben grassa esperant el retorn del fill pròdig. Sí, Johnny, perquè jo tinc molta gana. Mira, Johnny, ja he beguda sobre la taula. Com si ens esperessin. Un bon auguri. Qui són vostès? Què hi fan aquí? Quieta Ivy, quieta Martha, quieta Rose. Soc Jonathan. Marissas? Soc jo, Jonathan, el vostre nebot Jonathan. No, vostè no és en Jonathan, no s'hi assembla gens. Marxin d'aquí! Sí que sóc Jonathan, i aquest és el doctor Einstein. Ell no és el doctor Einstein. No, el doctor Albert Einstein no, és el doctor Herman Einstein. Vostè no és el nostre nebot Jonathan. Veig que encara dus l'anell de granats que et va comprar l'àvia quan vam anar a Anglaterra. I tu, tieta Martha, sempre tapant el coll per amagar la cicatriu que et vas fer quan et vas cremar amb l'àcid de l'avi. La veu? És la de Jonathan. Que has tingut algun accident? No, això és obra del doctor. És cirurgià plàstic. Arregla les cares de la gent. Aquesta cara em sona. Us en recordeu quan vam anar amb el fill dels 12 al cinema i em vaig espantar tant? Era aquesta cara. No es preocupin, senyoretes. Els darrers 5 anys li he fet al Johnny 3 cares noves.
La que té ara. Bé, jo també vaig veure aquella pel·lícula, Junts a superar-lo. Vaig quedar molt impressionat. Ho veu, doctor? Fins i tot la meva família! Tranquil, Johnny, ets a casa ara. Tots sovint em parla del Brooklyn, de les seves tietes que estima tant. I es veu que ens reconeixen, Johnny. Ja veuen que és Jonathan. Per què no parlen? Jonathan, ha passat molt de temps. Què has fet tots aquests anys? Sí, Jonathan, on has estat? Anglaterra, Sud-àfrica, Austràlia. Els darrers 5 anys a Chicago. El doctor Einstein i jo hem fet negocis plegats. Nosaltres vam ser a Chicago per l'exposició internacional. Sí, vam trobar a Chicago horriblement càlid. Nosaltres també el vam trobar molt calorós. I vosaltres no em veig gens, tal com us recordava. Dolces, encantadores, hospitalàries. Ah, i Teddy? Què se n'ha fet del meu germà? El meu germà, doctor, volia ser president. En Teddy està bé, i en Mortimer també. Sí, ja he vist el seu retrat a la columna de crític. Evidentment ha complert tot el que prometia la seva precoç naturalesa repugnant. Estem molt orgulloses d'en Mortimer. Bé, Jonathan, ens ha agradat molt tornar-te a veure. Beneïda siguis, tieta Rose. Està molt bé això de tornar a ser a casa. Noies, tenim allò al foc. Excusa un moment, Jonathan. A menys que, clar, tinguis pressa per marxar. Què fem ara, Johnny? La policia té fotografies d'aquesta cara. T'he d'operar immediatament i trobar un fer-ho. A més, encara tenim l'assumpte d'Espenalso. No es preocupi per aquesta rata. Però, Johnny, tenim fiambre calent, No cridis d'Espenalso! No hauries d'haver-lo matat, Johnny. Era un bon paio. S'ofereix a portar-te el cotxe i vas tu i el mates. Ha dit que semblo Boris Karloff. M'ho ha fet vostè, doctor, és obra seva! Tranquil, Johnny, t'operaré de seguida. Aquesta nit! No, Johnny, aquesta nit no. Tinc molta gana. No puc operar en aquestes condicions. Jonathan, estem contentes de que te'n recordis de nosaltres i t'hagis pres la molèstia de passar a saludar. Però tu mai vas ser feliç en aquesta casa. I nosaltres tampoc ho érem quan tu eres aquí. O sigui que hem vingut per demanar-te que te'n vagis. Sisplau. No puc dir que em vingui de nou. Lamento molt tots els atacs de cor que us devia provocar quan era petit. Eres una mena de suplici. Però em sap greu pel doctor Einstein. Li havia promès que el duria aquí a Brooklyn a fruir d'un dels àpats casolans de la tieta Martha. Oh! Ho sento, però em temo que no tenim prou menjar. Ai, Claqueta, una casolada de rostits. Rostits! Em sembla que a mi que podem fer... Moltes gràcies, tieta Martha. Ens quedarem a sopar, doncs. Sí! Doncs, si voleu rentar-vos, utilitzeu el bany de l'antic laboratori de l'avi. Encara hi és? Sí, està igual com era quan ell va morir. Aniré a ajudar a la Marta a fer el sopar. Tots tenim molta pressa. Bé, almenys hem aconseguit un àpat gratis. El laboratori de l'avi. I tal com estava. Doctor, és una sala d'operacions perfecta. Llàstima que no podem fer-la servir. El laboratori de l'avi, la gran sala de les golfes, 10 llits. Doctor, Brooklyn reclama el seu talent. No t'exaltis, Johnny. Em penso que hem arribat a Brooklyn massa tard. Doctor, no coneix aquest barri. Aquí a Brooklyn pràcticament tothom necessita una cara nova. Però si els que la necessiten estan entre reixes. Un percentatge molt petit. A més, aquí a Brooklyn la gent és famosa perquè paguen molt generosament per escapar-se de la presó. I les seves tietes. Em sembla que no ens volen aquí. Ens quedarem a sopar, oi? Sí, però i després? Deixi'm amb mi, doctor. Aquesta casa serà el nostre centre d'operacions durant una pila d'anys. M'agrada. Una casa tan acollidora. Unes senyoretes tan dolces i indefenses. Vaig a buscar les No! maletes. Esperis, hem d'esperar que ens convidin. Però si a la cara... Ens convidaran! I si no? Doctor, 3 d'hores indefenses. M'agrada. És com si es fes realitat el meu somni. Sé que estàs somiant. Ai, quin lloc més tranquil. Sí, sí. Això és el que fa perfecta aquesta casa. La seva tranquil·litat. Aquests darrers anys a Chicago han estat els més feliços de la meva vida. I d'allà vam anar a Southern, Indiana. Doctor! No crec que els interessin les nostres experiències a Indiana. Estic segura que has tingut una vida molt interessant, Jonathan, però no has de marxar ja? Ho he trobat! Què t'ha dit? La meva biografia! General! Miri, aquesta és la fotografia que li havia parlat. El president Roosevelt i el general Goethals, el col·lega Bracat. Aquest són jo. I aquesta és vostè! Carai, sí que he canviat, no?
És que encara no ens l'han fet. Bé, i ara acompanya'm a inspeccionar la nova resclosa del canal de Panamà. No, Teddy, a Panamà ara no. Un moment, Panamà està molt lluny. Bestieses, és aquí mateix, al celler. El celler? Li deixem excavar el canal de Panamà al celler. Bé, com a president li ordeno que m'acompanyi immediatament a inspeccionar la nova resclosa. Teddy! És hora d'anar al llit. Perdoni, qui és vostè? Soc Woodrow Wilson. T'he dit que te'n vagis al llit. No, no l'és. Però la seva cara m'és família. A veure, no és ningú que conegui ara. Pot ser més endavant. Sí, el safari l'Àfrica, o si no coneixeré la seva. No, Teddy, és el teu germà Jonathan. Només que amb la cara canviada. I té raó, hauries d'anar al llit. En Jonathan i el seu amic han de tornar al seu hotel. General Waters, inspeccioni el canal de Panamà. Tu primer, acompanya'm, està allà, cap al sud. D'acord, bon viatge. Tieta Avi, em sembla que he de desfer un malentès. Has mencionat el nostre hotel, però no tenim cap hotel. Hem vingut directament aquí. Bé, hi ha un hotel... Tieta Rose! Aquí és a casa meva. Però, Jonathan, no podeu quedar-vos. Necessitem les habitacions. Per què? Sí, pels rellotjats. Hi ha rellotjat en aquesta casa? Ara no, però tenim... Aleshores la meva antiga cambra és lliure. Però no tenim lloc pel doctor Einstein. Doncs és igual, la compartirem. El doctor Einstein i jo necessitem un lloc per dormir. I abans ja recordaves que de petit podia arribar a ser molt desagradable. Els podem deixar quedar aquesta nit, només. Sí, d'acord. Perfecte, doncs arregleu la nostra cambra. Només cal ventilar-la. Sempre és a punt per mostrar-la als rellotjats. Teniu un hoste ben distingit, el doctor Einstein. Potser ara no aprecieu la seva habilitat, però tot arribarà. D'aquí unes setmanes veureu un Jonathan amb un aspecte ben diferent. No pot operar-te aquí. Quan el doctor i jo ens organitzem... Ah, per cert, m'he oblidat de dir-vos-ho. Transformarem el laboratori de l'àvia en una sala d'operacions. No deixarem que transformeu aquesta casa en un hospital. Un hospital? No, serà més aviat un saló de bellesa. Xavier, què passa al celler? Doctor, les nostres tietes ens han convidat a passar la nit. Ho has aconseguit? Tietes, arregleu immediatament la nostra cambra. Només per aquesta nit. Toni, saps què he trobat al celler? Què? El canal del Panamà! El canal del Panamà? Hi ha un forat de 2 metres de longitud per un de profunditat que és ideal pel senyor Espinalso. Vol dir, Aquí baix? semblava gairebé que ens esperressin. Carai, això sí que és hospitalitat. Una bona broma per a les meves tietes. Viuran en una casa amb un cadàver enterrat al celler. Com n'entrarem? Doncs aparcarem el cotxe entre la casa i el cementiri. I aleshores, quan les tietes se'n vagin al llit, farem sortir Esperanzo. Un llit, Johnny! Per fi tenim un llit! Però recordi que demà l'operar. I més val que aquest cop estigui en perfectes condicions. Et deixaré maquíssim. Espero que sigui així! Jonathan, la vostra habitació ja és a punt. Nosaltres anem a aparcar el cotxe. El podeu deixar més, total, marxarem No, al matí. no. Podria anar contra la llei. Ara aneu a dormir. Va! I ara què fem? Els deixarem quedar per aquesta nit només, i per un motiu. Què pensarien els veïns de nosaltres? Gent que entra amb una cara i en surt amb una altra. Però què fem amb el senyor Hoskins? Ai, i és veritat, el senyor Hoskins. No deu estar gens còmode. Ni cal que enteri, se l'endugui a baix ara mateix. I després deixem nosaltres a celebrar el funeral. Sí. El general està molt content. Diu que el canal té el tamany exacte. Teddy, hi ha hagut una altra víctima de la febre groga. Quin cop pel general. Doncs no li haurem de dir. Et sembla greu, això està fora de les meves atribucions, normes de l'exèrcit. No, Teddy, ho hem de mantenir en secret. Un secret d'estat! Sí, ha de ser un secret d'estat. Ho promets? Tenim la paraula del president. Ara torna a baix, i quan jo apagui la llum, puges i t'endús aquest pobre home al canal. Podeu anunciar que el president pronunciarà unes paraules. Per cert, on és el pobre diable? A la caixa de Núbia. L'epidèmia s'escampa. Fins aviat. Quan en Jonathan i el doctor tornin, a veure si aconseguim que se'n vagin al llit de seguida. Martha encara no ha vist el senyor Hoskins. Tens raó, era fora! Marta, vine a conèixer el senyor Hoskins. Té molt bon aspecte, tenint en compte que era metodista. Encem les coses per la porta. L'habitació ja és a punt, Jonathan. Com és que esteu despertes? És que no anem al llit tant d'hora. Doncs sort que estic aquí per tenir cura de vosaltres. He dit que aneu al llit. No pensava anar-hi fins... Tieta Marta! Aneu immediatament al llit. Esperaré que pugis a dalt per apagar la llum.
Senyor Hoskins, de seguida vindrem per vostè. No se'n vagi. Fem descans de 10 minuts. He oído, capullo. Yo creo que creo que no sabía encara qui era Napoleón i qui era La
Arriba a menjar. Senyores i senyors, el segon acte de l'obra començarà en breu.
Maleït Johnny, sempre s'han de fer el treball brut a mi, com si fos... No. Senyoreta Amy? Senyoreta Marta? Senyoreta... David? Qui és vostè? I vostè? Qui és? Soc Elaine Harper, visc aquí al costat. I què hi fa aquí? He vingut a veure les senyoretes Brewster. Doctor, encenya el llum! Has escollit una hora ben estranya, oi, per venir a fer una visita? Què hi fan aquí? Vivim aquí. No, jo vinc a aquesta casa cada dia i no els havia vist mai. Què han fet amb les senyores Brewster? On estan? Ens haurem de presentar, doncs. Aquell és el doctor Einstein. Doctor Einstein? És un cirurgià de gran reputació. I suposo que em dirà que vostè és Boris Karloff. Jo sóc Jonathan Brewster! Ah, veig que has sentit a parlar de mi, oi? Aquesta tarda, per primera vegada. I què li han dit de mi? Ara que sé qui és. Si la veritat és que això ho explica tot jo, millor que me'n vagi. Això ho explica tot? Què ha volgut dir? No he volgut dir res. Què vol saber? Què ha vist? Per què està aquí a aquestes hores? He vist algú rondant la casa. Serien vostès, no? Algú rondant la casa? Sí, eren vostès, el cotxe de fora, això? I què més ha vist? Res més, algú que anava de la casa al cotxe. Què més? Deixi'm anar. No he vist res més. Johnny. No. Què feia cridant al cotxe? Que no he vist res més. Jo venia a avisar les senyoretes Brewster que truquessin a la policia, però si eren vosaltres, no caldrà que ho faci, no? Així que me'n puc anar. I ara em pot deixar anar? Em sembla que menteix. No menteix. Deixa dir la veritat, Johnny. Deixa-la marxar. Sí que menteix. Deixi'm anar. No ve a casa a aquestes hores de la nit? És perillós, doctor. Deixi'm anar. Pensava que havia de ser un funeral David, digue'ls si aquests homes qui són. És la meva filla. Ai! No, David! Ràpid! Què és aquest escàndol? Què passa aquí? Què eren aquests crits? Què feu? Hem caçat un lladre. Torneu al llit. Hem de trucar a la policia. No! Ja ens encarreguem nosaltres. Vosaltres torneu al llit. Mortimer! On estaves? Al teatre, i 10 minuts. Més m'hagués volgut no veure aquell regalat. Encara s'ha callat? És el teu germà Jonathan, el doctor Einstein. I aquest és el doctor Einstein. Elaine, sé que això no és cap malson, però què és? He tornat a casa, Mortimer. Qui havies dit que era? El teu germà Jonathan. Jonathan! El doctor Einstein. Li ha canviat la cara. A veure, sempre havia sabut que eres una persona horrible, però calia semblar-ho tant? Johnny, no! Mortimer, has oblidat el que et feia quan eren petits. Recordes quan et lligava el llit amb agulles clavades a les ungles? Jonathan, sí, me'n recordo. I et recordo com la més detestable, verignosa i viciosa forma de vida que he vist mai. Nois, no comenceu a barallar-vos, ara que us heu retrobat. Hi haurà cap baralla, tieta Amy. Però aquí no se us hi vol. Ens han convidat a passar... No pas en aquesta casa! Només serà per aquesta nit. No us vull a prop meu. És que els hem convidat i no seria correcte fer-nos enrere. Molt bé. Però només per aquesta nit. Demà, la primera cosa que fareu serà sortir d'aquí. Els hem instal·lat a la seva antiga cambra. A la meva antiga cambra? Ni somiar-ho. Em quedaré jo a dormir. He vingut per quedar-me. Mortimer, que estic tan contenta. Tranquil, ja dormirem aquí a baix. Podeu estar-ne segurs. Johnny, tu pots dormir a la butaca i jo dormiré sobre la caixa. La caixa? Oi, no, ja dormiré jo. De fet, sembla un bon lloc per dormir. Jo que sí, tranquil, ja dormiré jo. Johnny, això em fa pensar en l'assumpte del senyor Spenalso. Spenalso! D'acord, Mortimer, ja dormirem nosaltres aquí. Oi, Jonathan, la teva sobtada consideració per mi em resulta molt poc convincent. Anirà a buscar les maletes. No es molesti. Doctor, he perdut completament la pista del senyor Spenalso. Spenalso? Un amic en Johnny està buscant. Vau prometre que no deixaríeu entrar ningú aquí mentre jo fos fora. Enllestim en 2 minuts. Fareu el temps i dormiré jo aquí baix. Mortimer! Gairebé mort, el Mortimer! Gairebé... Tietes! No passa, Jonathan. És que l'ha confós amb un lladregós. No n'és Mortimer, és un maníac que em fa molta por. Però si estàs tremolant, porteu uns colossals. No en tenim, però que sembla una mica de te o cafè. Un parell de cafès i uns entrepans, que no he esmorzat. Esperareu alguna cosa per tots dos. Espera, deixem les coses aquí primer, no? Que pensàveu sortir? Però si són gairebé les 12! Has de marxar d'aquí ara mateix! Què? Però si acabes de demanar uns entrepans pels dos, no trigarem ni un minut en fer-los. I te'n recordes? Volia celebrar el nostre prometatge. Us prepararé bon sopar
Molt bé, res a dir, eh? Mortimer, què està passant en aquesta casa? Què vols dir què està passant? Mira, tu i jo anàvem a anar al teatre. Després canvies d'idea. Em demanes que em casi amb tu i al cap de 5 minuts m'estàs fent fora de casa. Arriba el teu germà psicòpata que m'intenta escanyar i em tornes a fer fora de casa i jo... Senyor Wilson! Vull saber on sóc. M'estimes? Esclar que t'estimo, Lei. T'estimo molt, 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 molt. Per això no puc casar amb tu. T'has tornat boig! No m'he tornat boig, però és qüestió de temps, ja et dic jo. La bogeria envers aquesta família. Per això no em puc casar amb tu, Elaine. T'hauràs de buscar una excusa molt millor. No és cap excusa, és... Si coneguessis millor aquesta família... És com si Strinsberg hagués escrit La parada dels monstres. Només perquè Teddy sigui una mica... No ve de Teddy, ve de més lluny. El primer Brewster que va arribar aquí, a Mayflower. En aquella època els indis acostumaven a arrencar la cavallera als colons. Doncs no, ell arrencava la cavallera als indis. Tot això són històries velles. Històries velles. No cal anar tan lluny. Agafa el meu avi, per exemple. Li agradava provar els seus medicaments amb gent morta per saber si els acabava de matar. Per exemple, no? Va guanyar $1 milió. Tu què? Jonathan, tu mateix m'has dit que és un maníac. T'ha intentat matar. Però Jonathan és el teu germà, no tu. Jo t'estimo a tu. I Teddy? Ja el coneixes. Es pensa que és Roosevelt. I les teves ties? També són Brewsters, no? I són les senyores més simpàtiques que has conegut mai. Elles també tenen les seves peculiaritats. Peculiaritats agradables. Generositat, gentilesa. I encara més! No pensava dir-t'ho. Elaine, ha passat una cosa. Vés-te'n d'aquí. Quan? Però si estàvem els dos sols. Elaine, ja sé que actuï racionalment, però atribueixo el fet que sóc un Brewster boig. Mira, hauràs de buscar una excusa millor que acaba. Potser tu et penses que això és suficient per no casar-te amb mi, però jo em vull casar amb tu. Elaine, T'estimo. pots fer el fotut favor de sortir d'aquí ara mateix? Almenys acompanya'n, no? Tinc por. Por? De què? De creuar un cementiri? I no em dones un petó de comida? Esclar que sí. Ets un crític teatral! Tietes, veniu ara aquí! Ara mateix! Venim de seguida! Ara mateix us dic! Què hi ha? On és l'Elaine? Em vau prometre que no deixaríeu entrar ningú mentre jo fos fora. Però és que en Jonathan s'ha presentat No parlo de Jonathan. El doctor Einstein? No parlo del doctor Einstein. Hi ha mort en aquesta caixa. Ai, Mortimer, ja ho saps, és el senyor Cosmin. Qui és ell? Ui, i qui deu ser? No et facis la desentesa. Aquest és un dels vostres cavallers. Esclar que no, aquest home és un impostor. I si ha vingut aquí perquè l'enterrem en el nostre celler, s'ha ben equivocat. Tu mateix em vas dir que vau posar el senyor Hoskins aquí dins. Sí, esclar. Doncs aquest home no s'ha barallat amb el senyor Hoskins per entrar a la caixa. El senyor Hoskins ara deu ser a Panamà. L'heu enterrat? Encara no, és que no hem tingut ni un minut per fer-ho des que ha vingut en Jonathan. Sempre havíem volgut celebrar un servei fúnebre doble. Però no celebraré cap servei fúnebre per un perfecte estrany. Ja ni us crec. Vosaltres mateixes m'heu dit que m'han veniat 12 cadàvers i els heu enterrat al celler. Esclar que sí, jo no dic mentides, eh? Marta, què creus que ha passat? Mortimer, vull tenir unes paraules amb tu. Una paraula és l'únic que podràs tenir, Jonathan. He decidit que tu i el teu amic us anireu d'aquí ara mateix. Molt bé. Tens raó, no podem viure els dos sota el mateix sostre, però has arribat a una conclusió equivocada. Agafa les maletes i vés-te'n, ara mateix! Jonathan, ja has fet debut temporada i comiat a Brooklyn. Vés-te'n ara d'aquí! Mira, Mortimer, si et penses que per haver passat d'embrutar-te jugant al carrer a fer escrivint crítiques t'has fet gran, estàs ben equivocat. Jo em quedo i tu te'n vas, i serà ara mateix! Si et penses que m'espantes... Mira, Mortimer, he tingut una vida molt estranya, però si m'ha ensenyat una cosa és a no tenir por de res. Què era aquest rebombori? Rose, mira i digues què hi ha dintre la caixa. Jonathan, però per què no li dius a la tieta Rose que hi ha dintre la caixa? Tietes, tinc molt bones notícies. Jonathan se'n va. Què passa, Jonathan? Però si hauries d'estar content, ets un Brewster de la meva sang. Què més vols? T'endús el cos del delicte. Molt bé, trucaré a la policia. No! Continues volent-me donar ordres després de veure el que li ha passat a Esperanza? Esperanza!
Aquella passada penal que pot passar-te a tu, també. Oh, senyor Genohara, què podem fer res per vostè? Oh, no, és que he vist llum a la casa i he dit que potser hi havia malalt, però veig que tenen companyia, ja me'n va. Oh, no. Vostè és què? És el nostre nebot Mortimer. I aquell és un altre nebot, és en Jonathan. Ostres, quina sort que els seus nebots els venen a visitar, Sí, Què et pensen cada una temporada, senyors? Jo em quedo una temporada. De fet, el meu germanet se'n anava ara mateix, oi? Escolti, vostè... Ens coneixem d'abans, oi? Em sembla que no. En Jonathan feia molt de temps que no venia a casa de visita. Ostres, doncs per la seva cara em resulta molt familiar. Que potser l'ha vist un retrat seu, una foto... No ho crec. Però no podria... Si jo fos tu, Jonathan, em donaria pressa. Bueno, veig que et volen dir adéu, jo me'n vaig. No, quedis fins que el meu germà marxi. De fet, estàvem preparant cafè, oi? Tieta, que sí? No em voldrà pas una tassa. El cafè! Li vaig a preparar un entrepà, que a aquesta hora sempre li entra gana, oi? Això no farà. Oh, Dios mío. Però estem a la comissaria dintre d'uns minuts. No es preocupi, quedis fins que el meu germanet marxi. Pots seure, si vol, Sol un ratet, Però escolti, Mortimer, digui, no és possible que coneixi el seu germà d'haver-lo vist en una foto o en algun lloc? És que em sona massa la seva cara. Potser l'ha vist en una pel·lícula. No! Jo mai vaig al cinema. La meva mare deia que el cinema era un art de bastards. Està ple, sí? Potser si la seva mare deia això. La meva mare era actriu. De teatre, òbviament. Es deia Pitches Latour. Li sona d'algú? Sona. Què ha interpretat? El seu gran èxit va ser Matijev, una gira de 3 anys. De fet, jo vaig néixer en aquella gira. De debò? Sí. Va ser a New York City, just després del segon acte. Em va parir i va acabar l'obra, un tros de dona. Un tros de dona. La seva mare deu tenir una història? Ho dic perquè jo em dedico a escriure sobre teatre. Vostès? No seran el Mortimer Brewster, el crític teatral? Sí. No, de bo, senyor Brewster, quin plaer conèixer. Sap, vostè i jo treballem en el mateix negoci, Ah, sí? Sí, això... Jo sóc autor teatral, però això de la policia és un treball temporal. I quant temps fa que n'és? 12 anys. Estic recaptant informació per la meva obra. Ai, m'estic segur que és deliciós. Oh, exquisita. Es veuen tants drames sent policia. Passa cada cosa a Brooklyn. No es fa la idea. Ai, no em faig la idea, ho estic començant a prendre. Mortimer, quina hora té? 1:10. Vaig estar a la comissaria, m'he d'anar. No, l'ajudaré en la seva obra. L'ajudaré en la seva obra. Sí, vostè m'ajudarà. Sí. El destí només em trobo aquí. Vingui, que li explicaré l'argument. Oh, que afortunat soc. Mira, tot comença en el primer acte, no? Estem en tot... Ja marxes, Jonathan? Vull dir, esclar, no teniu molt de temps. Jonathan, ja marxeu? Que bé. Faci-ho bé, doctor Einstein. Per cert, aquella maleta no és seva? Sí, Jonathan, no pensàveu marxar sense endur-vos totes les vostres coses, oi? Sí, O'Hara, encantat de conèixer-la. Vinga, ja ens veurem. Vagi, se n'ocupi. No, Mortimer, jo no me'n vaig. Ja no se'n va. Vostè m'ha ofert la seva ajuda, oi? Però escriurem junts l'obra! No, mira, és que jo per la creació no tinc un do... El diable a la creació, ja me n'encarrego jo. Vostè no cal que fiqui les paraules. No, vostè, jo em quedo aquí, Fins que l'hagi explicat el meu argument. Bé, Mortimer, nosaltres marxarem d'aquí sense endur-vos totes les vostres coses. I quan dic totes, és totes. Si podeu marxar d'aquí. Escolti, Mortimer, porto 12 anys esperant. Puc esperar una miqueta més, Una mica de la cara. No, tieta Marta, aquí no. Què li sembla si parlem a la cuina? A la cuina. Jonathan se'n va. Ah, vale. Vinga, Genohara. Exacte. Vinga, som-hi. Estic content de que us tingui aquí, així us podré fotre fora, vosaltres. Escolta, Mortimer, per què no vens a la Tira. Has acabat escrivint una obra a mitges amb un policia. Espero que quan torni vosaltres 3 estigueu fora d'aquí. Doctor, he d'arreglar aquest assumpte entre el meu germà i jo. Però, Johnny, el seu germà ens deixa una oportunitat per marxar. Aprofitem-la. No ho entens, és una història que ve de molt lluny. Vinga, Johnny. No, ens quedarem a dormir aquí. Esperança a la caixa i la Bofi a la cuina. A veure, agafarem Esperanzo i el llançarem al riu. I aleshores tornarem i després anem, Johnny. No, doctor, ja sap que quan se'm posa una cosa al cap... Sí, quan se'm fica una cosa al cap no hi ha forma de treure't. Brooklyn no et prova. No! Sí, sols fins al final, fins que els pelin. Cal que els l'emportem si hem de tornar? No, l'enterrarem al celler.
Spenalzo pot sortir pel mateix camí per on ha entrat. Johnny, han forrat el celler! Què passa? Ha estat una cosa increïble! Jonathan! On ets? Jonathan, vine aquí ara mateix! Jonathan! Jonathan, el mataré! Jonathan! On ets? Jonathan! Havíem quedat que us enduríeu totes les vostres coses. No ens n'anem. Que no us n'aneu? Penseu que faig broma, oi? Voleu que l'Ohara s'enteri de què hi ha dintre la caixa, oi? Ens quedem. Molt bé, molt bé. Així em deslliuraré de vosaltres dos i d'aquell paio a la vegada. Ojalà vingui aquí ara mateix. Si tu li dius el que hi ha a la caixa, jo li dic el que hi ha al celler. El celler? Sí. Allà baix hi ha un vellet que sembla estar ben mort. Què hi fèieu al celler? Què hi fa ell al celler? Bé, senyoretes, aquest entrepà estava deliciós, però no em puc menjar més que encara es podré. I ara què li dirà? Escolti, Mortimer, les seves tietes també volen conèixer l'argument, per què no les crido? Escolti, per què no va primer a comissaria? Ja parlarem. No, vaig a cridar les seves tietes i els explicaré com és l'argument. No, parlem un lloc més a soles, d'acord? Què et sembla si quedem després tots junts? Bueno, reservat de Kellys. Fantàstic, magnífic, el reservat de Kellys, sí. Però primer, vagi-se'n a comissaria. I per què no van al celler? Podem per al celler? A Kellys és magnífic, oi que sí? Primer vagi-se'n a comissaria, sisplau. D'acord, doncs el darrere 2 minuts, no comissaria? Sí. Vinga. Em desfaig d'ell. Mortimer, una cosa. Vull fora! Us vull fora d'aquí! L'esperarem, doctor. Porto molts anys esperant una oportunitat com aquesta. L'hem enxampat, Johnny? Feia cara de culpable. Sí, i ara pugi les bosses a la cambra. Se n'han anat? Ens ha semblat sentir que se n'anava algú. Era Mortimer. Diu que ara torna. El doctor Einstein i a mi, on és, doctor? Vingui. El doctor Einstein i a mi ens agradaria prendre alguna cosa. Però si no teniu temps... Buscarem alguna per menjar mentre enterrem Spenalzo al celler. Això sí que no! No el podem enterrar, Jonathan, te l'has d'endur! Però per què no? Allà baix esperant-lo hi ha un amiguet de Mortimer. Un amiguet d'en Mortimer. Sí. Els dos estaran molt bé junts, estan ben morts. Ah, no volia dir el senyor Hoskins. Senyor Hoskins. Però, sabeu què hi ha allà? Naturalment! I no és cap amic d'en Mortimer, és un dels nostres cavallers. Els vostres cavallers. I no volem tenir cap estrany enterrat al nostre celler. Però, el senyor Hoskins... El senyor Hoskins és cap estrany. A més, no hi ha lloc pel senyor Spenalzo, el celler és gairebé ple. Gairebé ple de què? Ja hi ha 12 tombes. 12 tombes! I tenim poc espai i ja el necessitarem. Però voleu dir que vosaltres heu assassinat a tot? Assassinat? Esclar que no! És una de les nostres obres de qualitat. El que és una bona obra. Voleu dir que la obra són aquí i allò? Quina gràcia, Johnny. Nosaltres perseguint-nos per mig món i ells estan tranquil·les a casa han matat a les mateixes persones que tu. Vull dir que ells han matat a 12 i tu també. Jo n'he matat a 13. No, Johnny, has matat a 12. Són 13. Spenalzo, el primer a Londres, 2 a San Francisco, el de Melbourne, el de Sydney, 2 a Johannesburg, el de Phoenix, Arizona. Phoenix? Sí, a l'estació de servei. 4 a Chicago i el de South Bend. El de South Bend no compta, va morir de pulmonia. Sí que compta! Per mi són 13. No, Johnny, són 12. Va morir de pulmonia. No l'hagués agafat si no li hagués forat el pulmó d'un tret. Són 12. Tu has matat a 12 i ell també. Has d'admetre que són tan eficaces com tu. Molt bé, molt bé. Això s'arregla molt fàcil. Només me'n queda un per desempatar. Només un! D'acord, però primer ocupem-nos del senyor Spenalzo. Què esteu fent? Què preteneu fer? No podem fer això! Aquest senyor no és amic nostre! No vam dir cap estrany al celler! No! Què esteu fent? Ja no trobareu! Sobre la quieta aquesta casa! És horrible això que fan! Enterrar un metodista amb un estranger! I Teddy? Mortimer, on has estat? Amb el doctor Gilchrist. L'he despertat i he fet que firmi els papers d'internament d'en Teddy. Firmant papers mentre passa el que passa! Sabeu què està fent Jonathan? Està enterrant junts el senyor Hoskins amb el senyor Spenalzo! Jonathan, sabia que era mala persona, però no esperava que caigués tan baix. Deixeu-los que enterrin, que faci una cosa. Que descobriran els altres cadàvers. No descobrirà res perquè ja els hem explicat. Què s'ha cregut? Tietes, em tornareu boig. Anem per pams. Teddy és al celler?
No et serà de cap ajuda, Teddy. Si faig que Teddy signi aquesta cosa, podrem caçar Jonathan. Què té a veure una cosa amb l'altra? Doncs que si faig a Teddy responsable dels 12 cadàvers que hi ha al celler, us podré protegir. Ho enteneu? No, no ho entenc. Paguem impostos perquè ens protegeixi la policia. Deixem-ho estar, me'n vaig a veure Teddy, d'acord? Hem d'avisar la policia. No podeu avisar la policia. Per què no? Doncs perquè si li parleu d'espenals a la policia, aleshores descobriran els altres cadàvers. No es molestaran. Llavors hauríem de redactar un informe molt llarg. Si hi ha una cosa que dir un policia, és haver d'escriure. Tieta Rose, no te'n pots enfiar d'això. Se sabrà tot. I no pots entendre que un jutge i un jurat ho entenguin. Vaig a veure a Teddy. Si demà al matí no són fora, Mortimer, avisarem a la policia. Seran fora, us ho prometo. I aneu a dormir. Ja estic més tranquil·la. He sentit, Mortimer? Jonathan, hauràs de desfer el que hagis fet. Demà al matí sereu fora d'aquesta casa. En Mortimer ens ho ha promès. De debò? Doncs si és així, ja podeu anar al llit i tenir uns dolços somnis. Sí, anem. Bona nit, tietes. Res de bona nit. Adeu. Demà al matí ja sereu fora. I més val que us despediu de Mortimer. Ja ho veurem, això. Sí, ja ho veurem. I ja està. Ningú sabrà mai que hi és allà baix. Per on anàvem? Johnny, tenim un llit! Per fi tenim un llit! Anem! Oblida una cosa, doctor. El què? El meu germà Mortimer. Johnny, aquesta nit ja ho farem demà o demà passat. No! Serà aquesta nit, ara mateix! Però Johnny, jo estic molt cansat i demà d'operar. Sí, demà d'operar, però primer ens ocuparem de Mortimer. Johnny, sisplau, fem un altre dia. Anem avui a descansar. Doctor, miri'm a la cara. Veu que ho farem, oi? Sí, ho veig. Molt bé, ho farem. Però amb el mètode ràpid, com a Londres. No. L'ocasió requereix una cosa especial. Per exemple, Melbourne va estar prou bé. Melbourne no, 2 hores. I per què? L'home de Melbourne va quedar igual de mort que el de Londres. No, però a Londres vam treballar massa ràpid. No va haver-hi satisfacció estètica. En canvi, Melbourne va ser memorable. On ha deixat l'instrumental? No, Johnny, no faré. On l'ha deixat? Ah, sí, al celler. On del celler? No t'ho diré. Molt bé, ho trobaré i te les carregaràs. No te diu fàcil. Però no puc signar una proclama sense consultar el govern. Ha de ser un secret. Una proclama secreta? El Japó no ho ha de saber fins que sigui signat. El Japó, quins diables, doncs vaig a signar immediatament. Una proclama secreta s'ha de signar en secret. O sigui que se'n va. No me'n vaig. Espera una cosa molt important. Per favor, marxi. Miri, doctor Einstein, no tinc res en contra de vostè i em sembla una bona persona. Faci un cas. Marxi d'aquí immediatament. És vostè qui té problemes. Marxi ara que pot. Molt bé, no digui que no l'he avisat. En Johnny, quan estic així, ens torna com boig i passen coses terribles. Jonathan, no m'espanta. A les obres de teatre no li ensenyen res? Sobre què? Els personatges de les obres de teatre actuen amb sentit comú. Així que els personatges de les obres de teatre actuen amb sentit comú? Déu meu, vostè hauria de veure algunes de les coses que jo veig. Per exemple, agafi la merdeta que he vist aquesta nit. Se suposa, hi ha un home que se suposa que és llest. Està en un lloc on hi ha uns assassins. Hauria de saber que està en perill. Però no, fins i tot li diuen, vés-te'n d'aquí, i se'n va. No! Ja li pregunto, doctor Einstein, això és el que faria una persona intel·ligent? M'ho pregunta a mi? No té prou seny per estar en guàrdia, per exemple. L'assassí l'invita a seure. I ell què fa? Seure! Esperant que l'assassini, aquell home que és tan llest. I què creu que fan servir per lligar-lo? El què? Una corda oportunament col·locada sota la butaca del menjador. Ai, una bona idea. Quan faran servir una mica d'imaginació? Mare de Déu, una corda! I ell no veu com se li apropa per darrere per lligar-lo? Veure'l? Seu d'esquena! Aquestes són les bogeries que haig d'aguantar nit rere nit. Déu meu, diuen que els crítics teatrals matem el teatre. No, són els autors qui estan matant el teatre. I aquell home, com que se suposa que és tan llest, seu allà esperant que el lliguin i l'amordassin. Ara, doctor! Doncs tenia vostè raó. Aquest paio no era gaire llest. Ara, em toca a mi acabar d'explicar la història. Mortimer, he estat fora 20 anys, però mai en tot aquest temps has estat lluny del meu pensament. Doctor, a la feina. Però Johnny, per què no tornem a fer-ho com sempre, com Londres? No, doctor. Actuem davant d'un crític molt sever. D'acord. Necessitem una feina més artística. Vingui. No, Johnny, no puc fer-ho. No sense un trago.
Sempre igual, doctor. D'on han deixat el vi, les senyoretes? Vinga, Johnny, donem un trago, em sentarà bé. Un moment. On té l'educació, doctor? Mortimer, és ara quan m'adono que has estat tu qui m'ha fet tornar a Brooklyn. Doctor, pel meu estimat germà difunt. Ai, idiota! És el següent! Johnny, té 19, fins aquí hem arribat. T'espera que m'ho planta d'ell! Me meto en la sala! Està bé, si li prendrem la corneta! No, això demà serà un infern, no es prendran els veïns. No es preocupis. Bona nit. No me'n puc anar, he de parlar amb els veïns. Què és vostè? Mira que l'havia comprat, m'ha deixat plantat a Kerris, què coi li ha passat? Ens ho explicava l'obra d'aquesta nit. Això era el que li passava al protagonista. Això? M'ho han robat del segon acte de la meva obra. Vinga, que l'hi explicaré. Al principi del segon acte, quan... Millor començo pel principi. Bueno, quan... Apa, home, pobre noi. No, que després no em deixa explicar el meu argument. La meva mare està al camerino, vale? Perquè ella era actriu, no? I està amb això. Què passa? Entra un home per la porta amb un bigot i negre, s'acosta a ell i li diu que es vol casar amb mi. Però clar, ell no sap que ella està embarassada. Bueno, ella jeu allí en roba interior i clar, la xinesa està davant d'ella amb una destral, d'aquestes que talla. I clar, jo no puc fer res, per què? Perquè estic lligat com en Mortimer, enganxat a la cadira. No em puc moure. La flames per tot arreu, tot crema. És un infern. Quan de cop entra el Poltona per la finestra i em salva tot. És un moment... Escolti, que l'he comprat això. Jo l'escolto, oi? Què li està semblant els dos primers actes? Doncs que aconseguit que en Johnny s'adormi. Bueno, no pressi al teatre. Bueno, passen 3 setmanes, no? Jo estic fent el policia, no?, pel barri, i quan resulta que el paio que estic seguint, resulta que em segueix a mi. I jo... No obi ningú, sisplau, I bueno, com jo sóc més intel·ligent que ell, clar, veig una casa així en ruïnes i me n'hi vaig, perquè sé que em seguirà. Johnny! És la policia! Llavors, què creus que Johnny, desperta! M'amago en la foscor, però veig que la porta s'obre. I llavors, enganxo la paret, trec la meva arma, puto a punt de la porta i dic endavant! I llavors és com... No me'n veig. Com està? Què dimonis passa aquí? És Mortimer Brewster, li estava explicant la meva obra. I l'has hagut de lligar perquè t'escolti? Bueno, tot és igual. Tots els efectivos t'estan buscant. Más val que te presentes a comissaria. T'han enviat a buscar-me. No sabia que fossis aquí. T'he dit a tocar la corneta en plena nit un altre cop. La tinent diu que se l'ha de tancar. Sí, se l'ha de tancar. Bueno, Mortimer, per lo vist hauré d'explicar-te el tercer acte un altre dia. Marxi d'aquí ara mateix! Però saps quina hora és? Són les 8 tocades. Les 8? Mortimer, hem de retallar els 2 primers actes. No poden durar... Pot callar-te! No, home, no. Ara, les diré que t'he trobat. Marc! Marc, sí, l'he trobat. Sí, a casa dels Brewsters. Molt bé, el retindré. La tinent ve cap aquí. M'heu venut, Està bé. M'heu casat. Esclar, vostès i el meu germà de l'Ató es repartiran la recompensa, oi? Recompensa? Molt bé. Doncs ara em toca a mi. Es pensen que les meves tietes són dolces i encantadores velletes, oi? Doncs hi ha 13 cadàvers enterrats al celler. Teri! Escolti, les seves ties són els nostres amigos, o sigui que tracti-les amb una mica més de respecte. Els ho provaré, Vinguin al celler, els hi mostraré on són enterrats! Què fem? Anem a baix, o? No sé si vull, mira-le. Sembla Boris Karloff. Què fem amb això? Què diables és això? Bé, tinent... No els he dit que van encarregar d'això? Què ha passat? S'ha resistit? Aquest no és el de la correta, aquest és el germà, però ha intentat matar-la, Tot el que he dit era que semblava Boris Karloff. Boris Karloff? Posi-lo boca amunt. Potser és algun buscat per la justícia? Si no es llegeixen les circulars de comissaria, almenys podrien mirar el diari de tant en tant. Esclar que el busca la justícia. Ai, Diana, és un boig escapat d'una presó per assassins. Tot el que deien era això, que s'assemblava a Boris Karloff. Hi ha cap recompensa? Sí, però me la quedaré jo. Tractava de dur-nos al celler. Jo que 13 cadàvers allà baix. 13 cadàvers en el celler? I això no els ha fet pensar que potser estava una mica boig? Jo des del principi sabia que aquest home estava una mica sonat, Aquí tenim el nostre estimat Shakespeare.
Què? On ha passat tota la nit? No! Millor no m'ho He digui. estat aquí amb el Mortimer Brewster, el crític, sí. Anem l'obra junts, senyor. Molt bé, doncs tindrà molt temps per escriure-la. Que bé! Està suspès. Però podré vindre al comissari a utilitzar la màquina. No. I ara agafin aquest senyor i portin-lo a la cuina. A veure si aconseguim que ens expliqui alguna cosa sobre el seu còmplice. El seu còmplice? El seu còmplice, el que el va ajudar a escapar-se de la presó. Amb aquests caps de pardals com els vostres no m'estranya que la policia de Brooklyn sigui la riota de Nova York. 13 cadàvers enterrats al celler. Però és que cadàvers enterrats al celler? I aquest qui és? El president Roosevelt. Qui diu que és? Que toca la corneta. Bon dia, corneta. Déu meu, una altra víctima de la febre groga? Què? Tots els cadàvers del celler són víctimes de la febre groga. Aquest és un... Un espia que s'ha enfrontat a la Casa Blanca. Poden fer rebot amb casa, sisplau? Si es tracta d'interrogar espies, és cosa meva. Vagi-se'n! Com a president soc cap del servei secret. Capitana, soc Mortimer Brewster. N'estàs segur? M'agradaria parlar del meu germà, el que toca la comèdia. No en parlarem, s'ha de tancar ara mateix. I estic d'acord, miri, de fet tinc els papers internament signats per ell mateix, pel metge de capçalera i per mi, com el seu familiar més proper. Perfecte, on se l'enduen? Sol Solet, miri. Molt bé, mentre sigui ben lluny d'aquí va estar bé. Miri, escolta, vull que entengui que totes les despeses d'aquí és culpa d'ell. I pel que fa dels cadàvers del celler... No cal que em parli dels cadàvers del celler. S'imagina què passaria si s'escampés aquesta història? 13 cadàvers en un celler. 13 cadàvers, oi? Qui es creuria aquesta història? Bé, no ho diria mai. L'any passat mateix em van fer excavar un descampat a Greenpoint només perquè un noi havia dit que hi havia un assassí pel barri. Sí, un assassí pel barri. Bon dia, Mortimer. Elaine. Aquest és el senyor White. Ha vingut a entrevistar Teddy. Ha entrevistat Eddie? El senyor White és el director del Sol Solet. Ui, hola. Encantat, La capitana? Tinent Rooney. Perfecte que hagi vingut. Així podrem parlar, podrem portar-se avui mateix a Teddy. Avui? No Sí, sabia... Mortimer, avui no! Elaine, escolta, mira, ha passat una cosa, has de marxar ara mateix. Ja ara no em dóna la gana, d'acord? Jo no sabia que hagués de ser tan immediat. Un fulminat sabran qui són jo quan el president dels Estats Units és tractat així. Senyor White, aquest és el seu home. Esperen un moment, Teddy, el seu mandat s'ha acabat. Ja s'han celebrat eleccions? Pràcticament. On manera se'n faria a l'Àfrica? Perfecte, vaig a preparar immediatament. I vostè què? Tracta de mudar-se a la Casa Blanca abans que això no em vagi? Teddy, ell és el senyor White. L'acompanyarà en la seva missió a l'Àfrica. Un missioner! Encantat de primer! Vaig a preparar immediatament! Esperi'm aquí! Fins aviat! Oh, tenim visites! Hola, tietes. Miri, aquesta és la tinent Rooney. Ai, tinent, com està? No té l'aspecte de Pere Punyetes que diuen els seus homes, I aquest és el senyor White. És el president de Sol Solet. Senyor White, com està? Ha vingut a conèixer a Teddy. Ha vingut a endur-se'l. No. Tietes, la policia vol que s'enduguin a Teddy aquesta nit. No! No vull que siguem vives! Em sap greu, senyores. Els papers estan signats, per tant se n'ha d'anar. No, li prendrem la corneta. No ens separarem de Teddy. Senyores, la llei és la llei. Se n'ha d'anar avui mateix. Doncs, si ell se'n va, nosaltres anirem amb ell. Sí, se'ns n'han de tots 4. Per què no? No podem afectar la gent sana, Sol Solet. Senyor, si els permets d'acompanyar en Teddy, prometem incloure Sol Solet al nostre testament amb una quantitat ben generosa. Bé, Déu sap que necessitem els diners, però... Senyores, mirin de ser raonables. Tots estem aquí molt ocupats, tots els que estem aquí tenim molta feina. Hi ha moltíssims crims a Brooklyn per resoldre. A més, no és només la corneta. Amb el temps ens farien excavar el seu celler. El vostre nebot diu, no sé què, de 13 cadàvers enterrats al celler. Però és que hi ha 13 cadàvers enterrats al celler. Sí, és per això que Teddy se n'ha d'anar. No crec que la tinent Rooney vulgui baixar al celler, oi que no? Fa poc m'has dit que havies d'acabar amb un descampat, fa poc. Sí, exacte. Però no haurà pas d'acabar-hi. Totes les tombes estan marcades. I posem flors cada diumenge. I amb el senyor Esperanza, que no és nostre. Però els altres 12 sí que ho són. Senyor White, no podria fer un lloc a aquestes senyores tan encantadores a Sol Solet? Bé, ho hauríem de sol·licitar. Bé, Teddy ho ha fet ell mateix. També ho podrien fer elles. Sí, és clar. Si podem anar amb Teddy, signarem els papers. On són els papers? Tinent, ja tornen, sí? Perfecte, ara vinc. Vostès signin els papers. 13 cadàvers en el celler. Però estic contenta d'anar-me'n. Últimament el veïnat ha canviat tant. Tieta Raúl aquí. Però falta una cosa. Què? Necessitem la signatura d'un metge. Metge, jo no entro... Doctor Einstein! Vingui. Necessito un favor seu. És que m'he de marxar. No, vostè no marxa, vostè ha de signar una cosa. Que ja se'n va, doctor. És que tinc molta pressa. Vostè és Jonathan?
Em sembla que no anem al mateix lloc. Aquí també hi internet? Ai, mira, que és l'Helena aquí! Elaine, hola. Qui va? Estàs molt bé aquí, perdona, Escolta, Mac. Compte amb això. Escolta, Mac, soc Roní. Hem enxampat el paio d'Indiana, sí. Anava amb un còmplice, oi? Em podries passar la descripció? És un home alt que es fa passar per doctor. I du ulleres i va una mica encorbat. Fa un accent estrany. Perfecte, moltes gràcies. Què, com va? Ha signat els papers com a doctor? Brooklyn li estarà eternament agraït. Ha fet un gran servei a la comunitat. Tot correcte. Oh, tietes, esteu salvades. Mortimer, hi ha hagut un problema. Problema? El senyor White, per què no puja a dalt i li explica en Teddy què se'n pot endur? No, ja l'acompanyaré jo. No, és que t'hem d'explicar una cosa. Miri, és escales amunt i després a l'esquerda. T'hem de dir una cosa. Tietes, no us preocupeu, sou solet, us encantarà. Sí, estem molt contentes, però no volem que res vagi malament. Creus que comprovaran les signatures? Comprovar les signatures? Què creus que aniran a buscar el doctor Einstein? No. No és la seva, és la teva. És que ha signat com a parent més proper. Clar. Mi Mortimer, hi ha una cosa que no voldríem haver-te de dir mai, però... Ara ets un home. I ell també ho ha de saber. Saps? En realitat, no ets un Brewster. La teva mare va venir a fer de cuinera i tu vas néixer 3 mesos després. Ella era tan bona dona, tan dolça, que no la volíem perdre. O sigui que el nostre germà s'hi va casar. Que no sóc un Brewster? No volem que et sàpiga greu. Elaine, ho has sentit? No sóc un Brewster, sóc un bastard! Veus, per alguna cosa has d'esmorzar. No, el meu pare serà de Filadèlfia. Mortimer i jo esmorzarem solets. Quina nit, necessito un cafè. Esclar, deus tenir ganes d'anar al llit. Vull sentir. Senyor White, agafi això, que encara m'he d'acabar preparant. Tinc el cotxe aparcat aquí mateix. Ara sí que te'n vas, Jonathan. Ens l'enduem a Indiana, estarà allà tancat per la resta de la seva vida. Si es volen acomiadar... Està bé saber que tens un lloc on anar, Jonathan. Nosaltres també marxem. A sol solet. Aquesta casa està veient el darrer dels Brewster. A més que Mortimer vulgui viure-hi. Per cert, heu pensat en fer donació d'aquesta casa a l'església? Mai hi havíem pensat. Després de tot hauria de formar part del cementiri. Au, va, marxem. Adéu, tietes. No he pogut batre el meu rècord, però vosaltres tampoc. El marcador queda empatat. 12-12. Jonathan sempre està molt mesquí. No suporta que ningú el passi al davant. Hauríem de demostrar-li que no és tan llest com es pensa. Senyor White, que la seva família viu amb vostè a Son Solet. No tinc família. Oh! Però bé, suposo que considera tothom de Son Solet com la seva família, oi? Com a responsable de la institució m'he de mantenir al meu lloc. Però es deu sentir molt sol. Sí, m'hi sento, però el deure és el deure. Marta, si el senyor White no vol esmorzar, almenys li podem oferir un gotet de vi de segur. I de segur. Sí. Naturalment, al Sol Solet, la nostra relació haurà de ser més formal. Però aquí, vi de segur, no és fàcil de trobar avui en dia. Pensava que ja n'havia begut el darrer gotet. Ui, no. I ara, aquí el té.
Aplausos.